Hola famílies. En aquest vídeo us volia compartir una mica què és el GET, el projecte del GET. I GET vol dir Grup Educatiu i Terapèutic i és un projecte basat en el treball grupal per tal de que gossos que no tenen problemàtiques aparentment molt greus de comportament tinguin l'opció de desenvolupar i mantenir recursos personals de comunicació, socials, etc. I alhora que coneixen altres gossos, altres persones. Per tant, és una oportunitat d'ampliar tota diguem-ne, els seus recursos i amistats socials, per dir-ho d'alguna manera, i conservar i mantenir i ampliar tots aquests recursos de comunicació, de gestió de les presentacions amb altres gossos, etc. I per a aquells gossos que tenen dificultats de comportament, ja sigui por a altres gossos, a persones, falta de socialització, que no es comuniquen bé, que poden arribar a tenir alguns comportaments catalogats com a agressius, qualsevol tipus de dificultat de comportament. I és un projecte com enfocat a aquestes dues vessants. Per tant, és un projecte que dona resposta a tots els gossos de la població. Per tant, gossos que tenen problemes, gossos que no, i és un projecte que busca anar una mica més enllà. Per què? Doncs perquè hi ha un treball, diguem-ne, amb les famílies força important, perquè no és allò de et deixo el gos i ja me l'arreglaràs, no funciona així, sinó que la família ha d'estar present durant tota la sessió i la família va adquirint coneixements d'educació canina que li permeten conèixer millor el seu gos i saber com intervenir, com no, quan, de quina manera i conèixer el seu gos i la resta de gossos que participen en el GET, de manera que els hi aporta una sèrie de coneixements i de recursos que poden aplicar i ampliar en el seu dia a dia, en la seva vida diària. I en el cas dels gossos, els hi permet anar elaborant aquelles dificultats de comportament que tinguin, en el cas que les tinguin, i anar evolucionant i anar millorant en la seva problemàtica. I llavors, a partir d'aquí, millorar la seva qualitat de vida i el seu benestar psicològic i també físic, i que després, en el seu dia a dia, puguin tenir uns passejos de millor qualitat, perquè ja es pot relacionar millor amb altres gossos, perquè veu persones i ja, no les borda o no se li llença, diverses qüestions, o les presentacions amb altres gossos ja les porta molt millor, perquè ja sap comunicar-se, sap entendre què li diu l'altre gos, que no, com apropar-se, de quina manera, si hi ha un conflicte sap què fer i què no fer, tot aquest tipus de qüestions són àmpliament importants perquè el gos es pugui desenvolupar, diguem-ne, com a gos i pugui, donar resposta a aquelles necessitats psicològiques i psicològiques evolutives que pugui tenir i que puguin ser un focus de diverses dificultats de comportament. Per tant, diguem-ne que el GET és un projecte realment apassionant que dona una millor qualitat de vida a gossos i persones i que és realment atractiu per donar-li
un valor que realment tenen els gossos a la societat i que qualsevol persona es pot adreçar i si es pot posar en contacte amb mi i que el treball grupal és una feina molt, molt important de cara a comprendre els gossos i a acompanyar-los en el seu procés de creixement i per tant, acompanyar-los a obtenir un grau de maduresa molt més ampli i una capacitat i una caixa, per dir-ho d'alguna manera, d'eines i de recursos personals que es puguin aplicar allà on vagin. Val? Per tant, doncs això, Calguet és un projecte molt, molt, molt important i que si alguna persona està interessada, doncs es pot posar en contacte amb mi. Segur que a l'Instagram podeu veure moltes publicacions fetes des de ja fa molts anys. El número de telèfon i el correu estan allà disponibles per a aquella persona que es vulgui posar en contacte i això, doncs, famílies que acaben d'adoptar un gos, etcètera, doncs és un lloc i un espai on podreu trobar aquelles respostes a les necessitats que teniu vosaltres i que també tenen els vostres gossos. Per tant, doncs això, el Get és un recurs on poder adreçar-se i que us ajudarà i jo personalment us ajudaré i acompanyaré en el procés diguem-ne educatiu i terapèutic que necessiti el vostre gos i en aquelles dificultats que pugueu tenir i en els aprenentatges que haureu d'anar adquirint per tal de donar una millor qualitat de vida al vostre gos i millorar la vostra convivència i relació. Així que, això, el Get, i si us ha agradat el vídeo, us ha semblat útil, doneu a m'agrada i compartiu-lo amb els vostres amics, familiars, etc., perquè aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos doncs arribi al màxim de gent possible. Així que moltes gràcies i fins la propera.